Hola, molt bona vesprada. Avui ens setem el test de magazín a Telesafor des d'un lloc poc habitual, perquè estem en el Museu de la Mar. Així podem trobar l'exposició La flota del Polit. De què es tracta? Estem parlant de 141 peces de reproducció a escala de diferents vaixells de tot tipus. Trobem molta varietat. Per exemple, des de la més antiga, que és aquesta, a una de les més modernes, com aquesta. Els apetits visitar la flota del Polit, així en el Museu de la Mar, en el Grau de Gandia, doncs tenim una visita guiada. Doncs bé, així estic molt ben acompanyat. Amb nosaltres estem parlant de la flota del Polit i per tant no podia faltar el Polit. Ell és Manuel Estrela. Manuel, molt bona vesprada. Què hi ha? Bona vesprada. I també s'acompanya la seva filla, Eva Estrela, que ella és presidenta de la Fundació Comunitat Valenciana Graus Marins. Eva, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Bueno, encantats de la vida i donar les gràcies per obrir-nos les portes en aquest Museu de la Mar, la Flota del Polit, i fer-nos aquesta visita guiada perquè la gent sàpiga el que pot trobar-se així en el Grau de Gandia. Estem parlant de 141 peces que hi ha així, reproducció, no parlem de maquetes, sinó de reproducció a escala, que quede ben clar. El primer que vull explicar és que tot el que jo he fet i està així, no hi ha cap maqueta. És barcos que han existit, conté la història dels barcos i es faig a escala. De vegades, 7 o 8 barcos que ha aconseguit els planos, el que més està dissenyat per mi, perquè és fàcil. Si llitges molt, t'ensenyes. I els fenicios m'han ensenyat a mi a com se fan els barcos. Eva, suposa que perquè es va inaugurar el passat dia 21 de setembre, es va inaugurar aquesta exposició, La flota del Polit. Suposa que com a filles, tant tu com a Mari Carmen, encantades de la vida, i podríem dir un somni fer realitat, veure aquesta instal·lació oberta? Sí, per part de nosaltres hem treballat durant quasi un any i mig per a poder que la col·lecció de mon pare estiguera en el tinglau número 15 en el Port de Gandia, perquè era la seva il·lusió, a través de lo que és la Fundació Comunitat Valenciana Graus Marins, que per part de l'autoritat portuària de València, que vull donar les gràcies, igual que mon pare, la meva família, per haver donat la concessió per a que la col·lecció poguera estar així i que no es perguera la cultura marítima. Cultura marítima, així en aquestes reproduccions a escala. Anem fent una passejada, per exemple, així estem veient, què veiem així? Aquestes són les primeres que va haver antes de la guerra. I resulta que com Espanya no entra en la guerra mundial, que es queda fora, entonces Franco ordena a els economatos que donaren pintura groga perquè els aliats no les atacaren. I ahí naix l'arrastre, perquè eren barques de 50 cavalls, de 20 cavalls i de 30. I se'ls comença per així. Ahí està el bote de farols, ahí estan els lleuters. I després venen les barques de rastre, veus el llum ha desaparegut, l'altre ha desaparegut, però estan ahí en la vida d'elles. Sí. I una cosa, Polit, anem a dir-li Polit a partir d'ara. Quan comença vostè a dedicar-se i per què a reproduir a escala barcos? És una història bonica. En un sopar a casa van tindre un desafió que jo vaig dir que jo faria un barco. Els van riure tots i m'ho van xocar al sopar. Es comença a fer el barco, però m'avorrix, perquè me n'anava a la mar, a les 4 del matí, te'l sabes, i anava a la mar i això, i de repente em pega per fer barcos. En jubile 60 anys, em separe d'anar al xamelet, em separe d'anar al bar, em separe de la falla, em separe de tot, no sé què m'entra a mi, que em pega per fer barcos. I es comença a 60 anys, ara en tinc 81. A 60 comença? Jo mai a la vida he agarrat un martell. Jo sóc patró d'altura de llat, patró d'altura de la mar, motorista primera, motorista segon, radiotelegrafista, i després tinc 4 anys de batxiller que vaig fer en els Escolapios en Gandia. Molts en Gandia mos coneixem d'aquella època. Sí. I una cosa, fer treballar això és treballar al detall, suposa que això necessita moltes hores per a fer realitat aquestes reproduccions. Així el primer que s'ha de fer és tu mires el barco i donar-li l'esquelet, no? I d'ahir tu vas fent. I quan no tix, descanses. I quan t'entra la idea, tornes a baixar. No n'hi ha que forçar-ho, no? I jo el primer que faig és tot això, la història. Jo volia fer la història del port este, perquè este port ha sigut molt ric,
Així era una ensacració. Tots, el port de Gandia, i s'ha perdut. Perquè es veu que no hi ha res, perquè no... Bueno, i entonces jo dic, vaig a fer tota la història del grau, i està tot ahí. Així ara mateix estem veient barques pesqueros de cerco trainera. Esta, moderna. I la principal és aquella d'allà. Aquella era la barca que portava un motor de poca potència i a l'art el portava esta. El bot de farols fondejaven i a l'acudir al plàctor, quan se'ls començava quasi a voler el dia, el peix s'agrupava. I entonces remant o bogant, que diguem, seien el cerco i per a casa. Eva, com a filla del Polit, veure ara això, satisfacció absoluta, i no sé, els moments quan veieu el vostre pare fet aquestes reproduccions, direu, este home està boig, no sé, sí, o satisfacció tot, també. Sobretot quan la gent ve així de l'Inserso, perquè nosaltres la Fundació ha firmat en l'Inserso per a que pogueren vindre, sobretot els barcos han viscut en ells, els han vist nàixer. Cada palo, mon pare mos quidrava per veure com havia posat el palo. Cada madera, cada vela. És que han viscut en ells. És que com si fossin els nostres germans. Sí, ja formen part de la família. I la gent ho diu. Diu, és que compteu en una alegria i satisfacció. Dic, és que els han vist nàixer, nosaltres. Entonces, per a nosaltres és molta il·lusió de que poguessin estar així en el museu, sobretot perquè mon pare se ho disfruta així. Sí. Mira, veus este? Enfila't així i veuràs, enfila't-lo bé. Tot està fet per mi. I resulta que quan el vaig acabar no el vaig pintar. I no el vaig pintar perquè la meva filla diu, papà, si estem fent la història, fem la història de la madera, perquè tota no era igual. Clar. Tu saps que la madera quan s'acaba una era més bona d'això, i entonces és quan no el pinte el barco. I està natural, però ara si vols toca-lo i veuràs que té gruixa. No és xapeta, la madera eixa s'ha de calfar, s'ha de banyar. No, agarra-ho així, no, bé, no tinguis por, que no passa res. Imposa, fa por tocar-ho, per si de casa. No, això es banya, escalfa i va donant-se la forma a la madera. Una cosa, estem parlant d'un museu, per tant, si n'hi ha unes hores de visita, quin és un poc? Perquè quan pot vindre així la gent a acostar-se i disfrutar d'aquest museu? L'horari que tenim és de dimarts a diumenge, de 10 a 1 i de 4 i mitja a 7. Sí que comentem a tots que tot el món que vulgui entrar a visitar el museu pot entrar també en el cotxe per la duana. Sí que poden entrar. Molta gent pensa que quan veuen el cartell de solamente personal autoritzado pensa que no poden entrar, però el que és la part del moll pesquero sí que poden entrar la gent. Poden entrar i apuesto per deixar els cotxes. Sí, la veritat és que nosaltres no tenim cap problema, així és que... Exacte. Veus, és... Accés total complet. Este mateix és conegut. Sorolla, quan treia... Sí. En el quadre de... Exacte. De Sorolla. En els bous que treia per la platja. La volta de la pesca. Sí, i tot. Bueno, veiem així que n'hi ha un treball exhaustiu, al detall, hi ha història i hi ha referència marítima, tota una tradició marítima que així l'han viscut al 100%, com és en el grau de Gandia. I el que estem dient, perquè estem comentant, encara estem veient així, aquest tipus de vaixells són de... Vien a carregar taronxo. Quan l'època del port de Gandia, que era auge la taronxo, i normalment portaven la taronxa a granel. I venien en vaixells com estos? Clar, a vela. A vela, i saps per què portaven la vela? Perquè la potència del motor era poca. La mateixa... Sí, daven l'ajuda. El millor carregava fent 5 o 6 milles. Què passa? Com va passar el Golf de Lleó i tot això, ja hi ha molt de vent, perquè anaven a França quasi tots, entonces adelantaven més costa per costa. Això són els que han entrat així en el port de Gandia, aquell també i aquell també. Continuem avançant en aquesta exposició perquè hem parlat, recordem, són 141 peces, reproduccions a escala fidels a la realitat. Mira, veus este de dalt allà? Això és el Bolig. Eren en la platja comunitats que hi havia, que anaven en un botet, tiraven a l'art, a mà el plegaven i després se ho partien. Una cosa, i tot això que està vostè contant-nos, ho ha après llegint, ho ha après vivint-ho,
conté tanta història en la memòria. Mi abuelo mariner, en gloria estiga. Mon pare mariner, en gloria estiga. No han sigut portugaris. I mos han criat en la mar tots. I se'n recordo de la passeja ara. La que estem veient ara mateixa, no? Passejadora. Sí, ah, sí, quan, sí, sí, sí. I no se'n recordo d'ella. Una cosa molt bonica, la passejadora. Perdent-se ahir. I ara veuràs els arrecifes que jo he dibuixat. Mira el que es podia fer, per anar a bussejar. En 7 o 8 braços, 10. Han de veuràs el mapa que vaig fer als 22 anys i mig. És que, clar, la passejadora forma part de la història de Gandia. Clar, és que és, jo me'n recorde, cada vegada que la veig me'n recorde quan de la meva classe i dels meus companys. Sí, quan érem jovenes que veníem així amb els pares, ho veiem i era tot un atractiu turístic, la veritat. Sí, tota la gent quan ve de Gandia, pues clar, se'n recordo d'ella, una meravella. Bueno, i així ja veiem un poc, que canvia un poc d'estil. Així la draga i la xupona, quan es comencen a fer el port. És que si es comença a fer el port, tot això ha estat així. I després, aquests tres mejilloneros de dalt eren els que vien així, i eixe d'ella i eixe d'allà estaven en València. I després en la Copa Amèrica, i després, en honor a Graus Marins de la meva filla, que és la presidenta... Aquest últim d'este tram, no? Blau i roig. Per la fundació. I quan vaig acabar... Quan vaig acabar, perquè les meves filles feien papà, el museu, no sé què, dic, espereu-se. I quan acabe de fer la Guàrdia Civil, és quan dic, ara ja poden eixir els barcos, saps per què? Perquè està vigilant-los a tots. Una cosa, s'acaba de fer referència, Manuel, a la fundació, que fa referència, quan tu eres la presidenta, Eva, la Fundació Comunitat Valenciana Graus Marins, que és una fundació cultural que ha nascut per a fer realitat esta... este museu. Sí, però a part la fundació de tindre el que és la col·lecció, perquè nosaltres al tindre la col·lecció hem pogut treballar. La fundació també anem a treure el que és l'escola de bussells així del Grau de Gandia, per el plano que té mon pare de tots els arrecifes naturals. Sí. Entonces treballem un poc el que és també el busseig i donar-li activitat al port de Gandia. Doncs bé, seguim, perquè es queda més peces, més reproduccions per veure. Anem a seguir, ara tot seguit, a fer... Continua el passeig pel Museu de la Mar. Seguim visitant en aquesta visita guiada, tan personal, gràcies a Manuel i a Eva, part de la família que ha posat en marxa aquest espai que estan veient ara mateixa. Recordem, 141 peces, reproduccions a escala de vaixells reals. La veritat és que un treball minuciós i al detall, com estem dient ara. Diga. I aquest barco... És el ballenero. Aquest ballenero és el que es fa la pel·lícula del Moby Dick. I aquest barco representa la pel·lícula de Moby Dick. I estan els bots i tot. Però nosaltres ara anem a veure, Manuel, perquè ja hem fet referència a un mapa d'arrecifes que ha fet vostè i el tenim així. Este mapa, veus? Així és, de Dedénia fins a València. Tot això... La vinyeta i tot això són arrecifes que tenim nosaltres fins a Cullera. En 7 braços, 8 braços, 9 braços, 6 braços, així aplega fins a 24 braços. Hem de poder estar a l'Alguer, que diguem nosaltres. Així en l'Alguer s'han trobat ancles de... Romanes, de molt antic, que era una pedra a soles. Tot això són arrecifes que n'hi ha, senyor meu, per anar a disfrutar. Així es pot, però mira-ho ahir. Això seria un atractiu turístic 100%. Clar, un atractiu turístic 100%. Mira, això, en Estinglaus, agarrar coses, perquè ja volen agarrar coses. No veus d'allà, quan mires Estinglaus, lo bonic que és? Sí. I això per què no s'agarra allà? La veritat és que, Eva, molt de potencial tenim així. Moltíssim. Pensaven que no traurien tanta informació, perquè a part dels vaixells, gràcies als vaixells de buscar la informació més antiga, ens han trobat en la documentació del port de mar de Gandia a partir del segle XV. Entonces, el que nosaltres volem és sol·licitar dos tinglaus més, fer el centre d'interpretació del port de Gandia, la plega així d'Escolsaris, de Barbarrotxo, l'entrada de Cullera i vindre així a robar els almacens del Grau, l'antigua torre, que avui en dia la tenim en el Grau i la estem investigant, ja comprant el 1894.
Entonces, tot això gràcies als barcos, perquè la búsqueda de lo que és la documentació en molts arxius històrics ens va eixir al port de mar de Gandia. Molta història pa un tinglau a soles. I mira una cosa que és preciós que ho digui. Els tinglaus. Sí. Es podia agarrar un tinglau mateix, perquè si teníem en el grau un artista molt faller, que fa coses i les cremen, quan podien estar ahí i seria pel turisme. Clar. Està clar? Sí. I només m'agradaria que miraren els tinglaus a veure si feien alguna cosa. Com diríem en Ràdio Gandia, a qui en corresponda. Exacte. Una coseta, continuem, perquè així tenim l'últim tram en més reproduccions. Aquestes ja són més històriques completament. Veiem el que deia, el que acabem de dir. Hi ha molta història, el que la família teniu entre mans per a un tinglado. Això necessita tres o quatre com a mínim. És que els barcos i això havien d'estar separats perquè es puguin fotografiar i és del mig. Si venen 60 persones, se n'entren 30 i 30 es queden allà fora mirant. No és pesat això, que d'un col·legi 30 xiquets se queden allà fora. Vostè s'ha especialitzat en tot tipus de vaixells, de fet de tot tipus i de tot el moment de la història. Això és el que dic jo també, que quasi jo no m'ho crec, perquè tens que fer l'esquelet, tens que dissenyar el plano. I ara, fotografia el que vulguis, entres en internet i si no és igual te'l regala. Així estem veient de tot tipus, estem veient egípcies, de càrrega, de pesca, de guerra, d'esplai, de recreo, que diem, templàries, tota la història de la mar. Tota la història de la mar està així, però això no vull que diguem maquetes, és una representació de la cultura de la mar, perquè molts, crec que encara no ho agarren com a cultura, i jo vull que ho agarren com a cultura de la mar. Que estem parlant, és part de la nostra història i és part de la nostra tradició com a poble marítim. I després una altra cosa, entre l'internet, perquè jo desafio, jo ara no vull parlar, però bonament vaig a dir una cosa. Si hi ha un museu de 140 barcos construïts a mà i dissenyats, m'alegraria saber-ho. Això passa moltes vegades, Eva, que no valorem el que tenim a casa i no sabem reconèixer el que tenim i el valor que té, com és este cas. I el nom de Gandia, que està ara diguent-se per tot. Sí, clar. Mira, quan vaig acabar de fer els barcos, els vaig dir a les meves filles, vull que siga el Museu de Gandia. Papà, per què no posem Museu del Poli? Perquè no em dóna la gana. Vull que siga Gandia. I Gandia, que disfrute. I quan diguin, qui s'ha fet? Pues aquell vuelo d'allà. Estem veient així tota la varietat de vaixells. En aquest cas, aquests són més naturals. Això és en el Pacífic. Els fenicios, saps que anaven en balses d'ixes. En temps de los incas. Els incas, s'agarraven mal temps i potser mereixien una isla. I allí, tot això és la mar, en els troncs. Veuràs troncs per allà, troncs per allà. Una cosa, Eva, quan vèieu a ton pare treballar vaixell rere vaixell, s'imaginàveu en què podria acabar en aquesta quantitat de 149 peces? Sabíeu en què podia, el que podia donar de si aquesta història? No, què va, per a res. Però sí que al meu pare demanar-nos ajuda, sobretot per anar als arxius històrics, han anat al museu també en la part de Seul, en Corea, en Egipto han contactat també, han tret moltíssima documentació. Ara estem en el Museu de Milà perquè va haver una secció així en el museu que ens pareix molt interessant de trobar tota la documentació perquè mon pare puga la construcció dels invents de Leonardo da Vinci, que són molt bonics, són les màquines de guerra que utilitzaven, sobretot el barco escorpió. Estem treballant en això per a poder la secció, sobretot perquè la gent, si no pot anar a Milà o no pot anar a Itàlia per les circumstàncies avui dia que n'hi ha, pues que puguen visitar-ho en el museu i si ho disfruten. El nostre company està gravant ara, per exemple, estos vaixells. Este barco l'has vist tu. El nostre company va cap ací, que arriba Paco, la goleta Santa Isabel i goleta Peregrina. Saps per què? El Mundus Humanus de Gregori Peck. Mira-la, veuràs. Sabia molt bé el que tenia que fer vostè. Sí, és que passa una cosa. Ara m'han encomanat que fas altres coses. Elles miren la història, perquè jo no faig... És que no m'agrada fer un barco sense història. No m'agrada. Igual que barcos menús, doncs no m'agrada.
M'agrada el barco que tinga història, que, la, que els xicons, els jovenets o els grans, diguin, xe, pues ese barco era això, com això del Mississipí, barcos de roda, este era de Gregori. Però si m'entens, sí. Història. Si no hi ha història, no hi ha mar. Per això jo dic que la mar té molta cultura. I la veritat és que després de que ja de tot este recorregut, veiem que conforme està instal·lat en un tinglado, però el que acaba de comentar abans Manuel, que se li pot donar molt més espai a cadascuna de les peces i les referències de pel·lícules, referències de cinema, referències històriques, es podria treballar molt més encara. Clar que sí, donant-li més vida al barco, posant-li més documentació. Inclús la gent sabria un poc més de les històries de les embarcacions perquè, clar, quan venen així, expliquem aquestes referències, com estan tan junts, i hi ha gent que ve molt de l'interior, doncs no conec la navegació, ens costa molt explicar a la gent. Si tinguérem un espai en vitrines i tot, explicant un recorregut, doncs estaria millor. Sí. Diga. Una altra cosa, el projecte que tinc des de demà, que te l'explica ella, quin és? Es pot explicar? Sí. Els barcos que pense fer? De Leonardo da Vinci, que és el barco Escorpió. Sí. És molt bonic i estem treballant en això, sobretot en el Museu de Melian, que està allí, diverses peces. Seran quatre peces destinades a si en el museu que venen de la Gran Ment en aquella època, entre el 1510, crec que el va inventar, i que era el barco Escorpió. Mm. Bueno, hem de... Diga, Poli. Pregunta a un esposo. En el segon tinglado que van a tindre. No, confiem en dos i tres tinglados més. És que jo confia del primer dia. El que passa que em costarà, perquè m'hauria agradat tindre més amics. I s'ha acabat. Però vostè demostra que té de mans i les portes s'obrin. Que tinc alegria. I el nom de Gandia i el port de Gandia vull que reconega. Faré tot el possible i quan no puga, pues no passa res. I si volguera el dic una cosa, demà se'n van els barcos. És que han vingut. Sí. I es volen. Però jo de moment no vull, però si un dia mal se de mala veta, el millor dic, sí, ja s'ha acabat. Això ja vindrà. De moment, deixe-los així un temps que siga perquè puguem disfrutar nosaltres. No, si ho va fer per sí. Però, escolta una cosa, tu trobes que si venen 60 xiquets que han vingut es queden 30 i fora... I 30... Es podria millorar un poc l'espai per a poder atendre més. Ajudar-me de dir, xe, pues anem a això, home, que tinc per omplir-lo, senyor mío. Sí. Jo tinc per omplir i xe tinglau. Bueno, veurem, ens agradaria tornar a fer-vos una visita per a dir, ja tenim els tinglados que es fan falta per a poder disfrutar. L'última que es mostra, Polit. Esta meravella que pareix dorada... De Julio Verne, este és l'albatros de Julio Verne. I quan naix l'Elis i naix tot. Una nova referència històrica, hem de posar el punt i final. Polit, Manuel Estela, moltes gràcies. Les portes les teniu obertes. Recordem, quin és l'horari per a visitar aquesta exposició La flota del Polit en el Museu de la Mar, en el Grau de Gandia? De dimarts a diumenge, de 10 a 1 i de 4 i mitja a 7. En principi no tenim pàgina web perquè fa poc que anem a començar, però sí tenim una pàgina en el Facebook que és Museu del Mar Gandia. Ahí posem totes les referències, l'horari, informació de tot el que estem fent així. Perfecte. Pàgina de Facebook, Museu del Mar Gandia. Ahí està tota la informació necessària. Ja veuen, 141 peces, reproduccions a escala de vaixells amb referències històriques, tota una part de la nostra història en un poble marítim com és Gandia. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Gràcies, Daniel. Gràcies. Ja veuen, esta era la nostra proposta en el desmagazín a Telesafor. Ja saben on trobar-lo. Així, en el tinglado tenen accés per la part de la duana tranquil·lament i tenen espai per aparcar i horari molt ampli per a disfrutar d'aquesta part de la història marítima, com és des de la ciutat de Gandia. Posem el punt i final. Moltes gràcies per estar ahí un dia més i els esperem, com sempre, així, en el desmagazín a Telesafor.